Què tal? Endavant. Bona nit. Senyor Soler, la Fiscalia li demana 11 anys de presó per rebel·lió. També és la mateixa pena que demana pel major Trapero, per César Puig. Vostè, que a part d'exdirector de la policia és advocat, s'imaginava aquesta petició? Bueno, en principi no. Aviam, ens la podíem imaginar perquè abans que sortissin els escrits d'acusació ja determinats mitjans apuntaven que podien ser aquests tipus delictius. I si havíem vist tota la instrucció, tant el Suprem com l'Audiència Nacional, doncs es veia que els tipus no tenien per què canviar. Però vostè, quan estava al càrrec, ara entrarem al detall, vostè era conscient que estaven cometent algun delicte o algun presumpte delicte? Està clar que no. És que no jo, no només jo, sinó ningú va cometre cap delicte. I això és el que acreditarem en el judici. Tot apunta que el canvi de criteri que hi ha hagut pel que fa passar la sedició a rebel·lió és perquè no tindria cap sentit que uns els acusessin de rebel·lió i els altres no. Però tot i així els continuen jutjant en jutjats diferents, l'Audiència Nacional i el Suprem. No seria més lògic que ho portés tot el mateix jutjat? En principi sí, però es va demanar. O sigui, la instructora, la Carmen Lamela, la magistrada Carmen Lamela, ja era partidària i li va demanar a l'instrucció del Suprem ajuntar les dues causes i en aquell cas l'instructor del Suprem, el magistrat Llarena, va dir que no, que entenia que eren fets diferents i que per tant no s'havien de jutjar en el mateix tribunal. I ara no hi ha cap opció que això canviï? No, segurament no. Processalment ja és molt complicat. Que els Mossos tinguin un cos armat i disposi de 17.000 agents justifica l'acusació de violència, com manté la Fiscalia en el seu escrit? Està clar que no. Perquè és que, a més, en l'escrit de qualificació tampoc no hi ha cap fet referit a la violència. Ho han dit determinats lletrats que estan a la causa de l'Audiència Nacional, que es fa un canvi en l'interlocutori de processament i tota la instrucció es basa en que no hi ha violència. Per això la instrucció s'acaba amb la petició o amb els indicis de possibles delictes de sedició i al final ara hi ha hagut aquest canvi en l'escrit d'acusació. Quan, durant tota la instrucció, la paraula de la violència, i això deia l'advocada del major Trapero, doncs no sortia ni es pretenia acreditar aquesta violència. A vostè el van nomenar director dels Mossos el juliol de l'any passat. El seu predecessor era Albert Batlle, que va plegar perquè no estava d'acord amb el referèndum. A vostè el nomenen perquè sí que està d'acord? En principi, és que quan em nomenen a mi, sempre s'estava buscant el referèndum com ara acordat amb l'Estat. Llavors, el meu nomenament no depèn de perquè jo en aquell cas estigui a favor del referèndum, que hi estava i hi estic, sinó precisament perquè al plegar l'Albert Batlle, jo suposo que ja amb el conseller Jané ja me n'havia parlat, que volia que formés part del seu equip. En principi jo plego perquè jo havia estat director general de serveis penitenciaris. En aquell moment jo decideixo no estar al govern, tornar al despatx, i llavors jo li dic al conseller Jané que en aquells moments no volia estar a Interior, no director de Mossos, en qualsevol altra responsabilitat. A més, entenia que la gent que ho feia bé, i llavors li deia que quan jo plego que tenia ganes de tornar al despatx. Llavors, quan hi ha aquest canvi, és quan se'm demana si jo vull ser, m'ho diu el conseller Forn, però jo crec que no té res a veure. Jo suposo que hi ha una certa tradició a Catalunya en què els directors que hem estat a serveis penitenciaris acabem els directors de la policia a l'inrevés. I això ha passat d'una determinada manera, perquè per portar uniformats són determinats càrrecs que semblen les responsabilitats. Sí que és evident que vostè arriba al càrrec en un moment molt sensible. Rep algun encàrrec en concret? La seva funció com a director de la policia, quina era? Fer de director de la policia. I pel que fa referència al referèndum, que era l'objectiu principal que hi havia a continuació en els propers mesos? És que en principi, aviam, això és un encàrrec que té el govern, perquè té un mandat democràtic. Llavors, la pretensió del govern, quan es presenta a les eleccions, ja és per fer aquest referèndum. Llavors, nosaltres, jo som un encàrrec de govern, jo estava a disposició del que digués el govern. Vostè va donar algun tipus d'instrucció als Mossos pel que feia referència al referèndum? És que allò hauríem de fer una mica d'antecedents, perquè al final a nosaltres ens arriba el mandat, del Tribunal Constitucional. Per què? Perquè hi ha hagut la llei en la qual s'acorda fer el referèndum. Aquí hi ha una prohibició que no només se'ns diu a nosaltres, als polítics, sinó també a determinats tècnics i només als comandaments de Mossos, en el qual se'ns diu, se'ns adverteix, que dintre de les nostres funcions nosaltres hem d'impedir qualsevol acte que contravingui aquesta suspensió. Més endavant tindrem les instruccions de la Fiscalia o el mandat de la magistrada del Tribunal Superior, en el qual es fa una ordre directa ja com a policia judicial al cos de Mossos perquè impedeixin el referèndum. Quin poder o quina capacitat d'influència tenia vostè sobre la manera d'actuar del cos?
principi, aviam, hauríem de diferenciar les dues funcions i els dos tipus de comandament. Un era el comandament orgànic, que estava encapçalat pel president, el conseller i després el director general, i llavors també quan els Mossos actuen com a policia judicial, que això s'ha explicat bastantes vegades. Llavors, quan els Mossos reben ordres com a policia judicial, primen per sobre de qualsevol altra ordre que es pugui donar a nivell orgànic. Llavors, quan es donen aquestes ordres, primer per la Fiscalia, tot i que nosaltres poguéssim no estar d'acord en què es donguessin, o quan arriba l'ordre del jutge, el que està clar és que l'obediència del cos de Mossos era envers el fiscal o a la magistrada del Tribunal Superior com a policia judicial. I nosaltres no hi podíem entrar i ni podíem donar, ni els Mossos haguessin acceptat que els haguessin donat qualsevol tipus d'ordre que contravingués aquests mandats. En aquest sentit, la Fiscalia cita alguns correus que vostè va enviar al major Trapero. N'hi ha un en concret en què vostè li diu a Trapero que seria difícil, però que s'havia de fer entendre als Mossos que havien de prevaldre les ordres del govern per sobre de les de la Fiscalia. Sí, però això està a l'escrit d'acusació, però jo aquest correu li reboto al major Trapero, però jo l'envio al conseller de Justícia. I en aquell... És un correu que vostè escriu, sí, que l'envia al conseller de Justícia, i llavors posa en còpia al major Trapero. Sí, i ara li diré per què jo poso en còpia al major Trapero. Perquè des de la vessant política, des de la conselleria, s'entenia que la Fiscalia Superior no podia donar com a policia judicial aquelles ordres que estava donant als Mossos. Nosaltres combatíem això. Per què? Per què no podia? Ara li explico. Perquè dintre les funcions de la policia judicial, dintre les instruccions que té la mateixa Fiscalia, s'han de limitar només a fer diligències d'investigació concretes o assegurar el delinqüent per posar-lo a disposició judicial. I això no té res a veure amb fer plans per impedir un referèndum. I això s'incrementa en que la mateixa Fiscalia Superior, conscient que no té aquesta competència, li demana a la magistrada del Tribunal Superior de Justícia aquesta mesura cautelar perquè sap que té reserva jurisdiccional. M'explico. O sigui, la Fiscalia pròpiament no ho pot fer. La terminologia és complicada, eh? Exacte, ho posarem més senzill. La Fiscalia Superior li demana al Tribunal Superior que faci una mesura cautelar perquè li digui als Mossos que impedeixin el referèndum. Per què? Perquè no està dintre les seves competències. Què fa la Fiscalia Superior? No s'espera que el Tribunal Superior resolgui i comença a fer instruccions manant que els Mossos, la Policia Nacional Espanyola i la Guàrdia Civil facin aquest impediment de fer el referèndum quan això només ho pot decidir el jutge. Nosaltres, com que entenem que aquestes ordres no es poden fer, malgrat que les complim escrupolosament, li demanem al conseller de Justícia que actuï contra el fiscal superior. Llavors, com que els Mossos no estaven d'acord en que es posés una querella amb el fiscal superior, és per això que jo, indirectament, li estic dient al major que des de la vessant política es vol emprendre accions contra el fiscal superior perquè està dictant unes ordres com a policia judicial que entenem que no pot dictar. La Fiscalia diu que vostè va ser una peça clau per impedir que els Mossos complissin les ordres de la justícia. Això és donar-me un poder a mi de convicció sobre l'operatiu que no teníem ni volíem. Perquè, aviam, primer que l'operatiu sempre ha decidit. O sigui, la nostra policia, la part política no entra dintre mai en l'ordenament de dispositius. En la part operativa. És a dir, el director, el càrrec polític, no diu als Mossos què han de fer. Exacte. Són els comandaments els que ho fan. Exacte. El cos de comissaris són els que van dissenyar el pla, però no només el pla, per impedir el referèndum. Van dissenyar el pla, per exemple, antiterrorista, i llavors ens el presentaven a la vessant política. Nosaltres què havíem de fer des de la part política? Doncs dissenyar polítiques de seguretat de què? D'acord amb el que ens deien els operatius i d'acord de cobrir les necessitats que en qualsevol moment es donessin els operatius. Això són els que fem els responsables polítics en el Departament d'Interior, almenys a la Generalitat de Catalunya. El pla Àgora, per exemple, que és el pla que es va dissenyar, que els Mossos van dissenyar per l'1 d'octubre. En què consistia? Aquest pla, bàsicament, era donar seguretat a persones i edificis, perquè sabíem que hi havia un mandat al govern, que el govern estava decidit a fer el referèndum, que aquest referèndum havia de ser acordat, però sí que és veritat que en previsió que podia haver-hi un cert clima que es podia enrarir, nosaltres havíem d'estar preparats com a policia per tenir els operatius disponibles per poder fer front a possibles moments de tensió que es poguessin produir amb personalitats de la política o amb determinats edificis.
És per això. Llavors, també, això se suma a les ordres de fiscalia, en el qual nosaltres hem de dotar pressupostàriament tot el que ens va demanant fiscalia, ja sigui mitjançant mitjans humans o mitjans materials. Llavors, aquest pla Àgora arribarà a nivell màxim, perquè amb les instruccions de la fiscalia necessitem molts més Mossos per donar compliment a totes les instruccions que ens van arribar, a part de què hem de recordar que estàvem a nivell 4 d'alerta antiterrorista, llavors que els Mossos també ja venien d'un atemptat del 17 d'agost, amb moltes hores extres, amb una manca d'efectius suficients per poder fer totes les seves funcions, etcètera, etcètera. Sí, precisament també hi ha polèmica al voltant de la xifra d'agents que es mobilitza. Segons la Fiscalia en van mobilitzar uns 7.000, mentre que en una jornada electoral normal són 12.000. És així, aquest ball de xifres? No, això no és així. Primer, això també s'ha explicat, en una jornada electoral pensi que els Mossos han d'anar a votar, i llavors se'ls ha de donar 4 hores perquè aquests Mossos hi vagin. Llavors això s'ha de cobrir en 2 torns. Per això has de mobilitzar més Mossos. Nosaltres, per l'1 d'octubre, a banda de posar tot el que teníem al carrer per donar compliment al mandat de la magistrada del Tribunal Superior de Justícia, el que fem, perquè se'ns demana des de l'operatiu, és fer que el cos de Mossos, en lloc de fer una jornada de 8 hores, la faci de 12. Llavors, a nivell d'hores absolutes, es destinen moltes més hores per donar compliment al mandat de la jutge que no en una jornada normal d'unes eleccions. Quina era la consigna que tenien els Mossos en concret per l'1 d'octubre? Se'ls acusa d'inacció. Això no és cert. Donar compliment a l'ordre judicial del TSJ, què vol dir? Aquí es fa, aquí hem de també tirar una mica d'enrere, perquè el que dèiem abans, com a policia judicial, la Fiscalia primer i després el Tribunal Superior de Justícia ha de coordinar la presència de 3 cossos per donar mandat a compliment aquests mandats que se'ls van donant. Llavors és quan s'erigeix la figura d'un coordinador que nosaltres també discutim. Diego de los Cobos. Sí. Llavors, quan es fan reunions dels 3 cossos, en aquestes reunions de coordinació... Perdoni, vostès discuteixen qui? Mossos o el govern? Des del Departament d'Interior. No, des del Departament d'Interior. El Departament d'Interior no està d'acord que un coronel vingui a dirigir l'operatiu. La Guàrdia Civil que vingui a dirigir. Què es defensava des de la Generalitat, que és el que deia la normativa? Quan han d'actuar 3 cossos, són els mateixos cossos que fan un comitè de coordinació, sense que hi hagi ningú extern que hagi de comandar això. Els mateixos comandaments dels diferents cossos, amb una comissió, es posen d'acord i allà es decideixen només els professionals, sense que vingui ningú de fora, per donar compliment a les instruccions que s'haguessin de donar en aquell moment, que fins ara pràcticament no s'havia donat aquesta cooperació. Llavors, quan es fan aquestes reunions, la part política del Departament d'Interior no intervé. Llavors, aquests plans els fan els operatius dels diferents cossos i es posen en comú. El pla de Mossos fa les pautes d'actuació per donar compliment al mandat de la jutge, el fa l'operatiu. I aquestes pautes d'actuació, quants Mossos hi haurà, com actuaran, etcètera, etcètera, amb tot això es discuteix amb aquestes reunions de coordinació en les quals nosaltres no hi intervenim ni hi podíem intervenir perquè no hi érem cridats. No hi va ningú del departament, cap càrrec polític no hi va. No, només hi van operatius. Els comandaments. Exactament. Acusen Trapero d'haver ordenat als Mossos que espiessin altres cossos policials. Li consta? Això no té cap sentit. No té cap sentit. El que passa que moltes vegades, jo no sé, ja es veurà, ja es secretarà en el judici, que moltes vegades es fan... Si tu veus, per exemple, algú que està en algun lloc i que el veus amb actitud vigilant, etcètera, li pots demanar que s'identifiqui. Però això es fa d'una forma normal. I ho fan els altres cossos, i quan es veuen que és d'un altre cos, escolta, es saluden i se'n van. O sigui, això, en aquells moments es fa perquè és una pràctica habitual. O sigui, imagineu, no sé, un punt que s'ha de vigilar la delegació del govern. I tu veus allà 3 persones o 4 que van de paisà, que estan allà plantades, o que els veus que van donant voltes. És lògic que tu vagis allà i diguis, escolti'm, vostè què fa aquí? Perquè és la funció dels policies, funció preventiva. S'identifiquen, es pren acte si fa falta, i després els deixen marxar. És que no té cap sentit. O sigui, defensar això no té cap sentit, i s'acreditarà en el judici que això no té cap sentit. En tot cas, alguna cosa es deu haver fet malament, perquè ara vostè i a 2 persones més els acusin de rebel·lió i els demanin 11 anys de presó. Doncs segurament, però el que jo sempre defenso
i sempre he defensat i sempre defensaré, és que l'actuació correcta conforme a la normativa, i no només conforme a la normativa de la Llei de Cossos de Forces de Seguretat, de l'actuació del cos de Mossos, sinó per donar compliment al mandat judicial, qui va actuar de forma correcta van ser els Mossos. Perquè tant que s'ha criticat els binomis, etcètera, etcètera, i el pla dissenyat per Mossos... Espera, i els binomis, que sí. Potser la gent que és a casa no sí. Ens entén. Els binomis són les parelles... Són aquelles parelles de Mossos... Dos Mossos... Sí, que en la reunió de coordinació se'ls diu que hauran d'haver-hi un binomi de Mossos a cada col·legi. Per què? Per alertar si hi ha gent, si no hi ha gent, quina és la situació... I aquests binomis són els que havien donat primer trasllat doncs, als centres de coordinació dels diferents de les policies i en el qual, si no hi havia prou efectius, s'havia de demanar l'auxili als altres cossos perquè actuessin si era possible. Però nosaltres sempre hem defensat que nosaltres, un, actuem conforme al pla que es dissenya, el pla que aproven, que no aprovem nosaltres, i segona, que l'aproven els operatius amb la coordinació del coronel Pérez de los Cobos, el vull general, i d'acord amb el mandat de la magistrada. La magistrada diu que, escolti'm, vostès han de donar compliment a aquest mandat sempre respectant la convivència ciutadana. I aquest és el mandat, no només el que tenen ja implícit de la utilització de la força en el compliment del deure a tots els cossos i forces de seguretat, sinó també el mateix mandat de forma explícita, així ho deia. Fent més preguntes a Jordi Pons. Sí, sobre això que deia del dispositiu que havien preparat dels Mossos, els mateixos escrits de la Fiscalia també parlen de que l'organització que va fer la Policia Nacional i Guàrdia Civil va fer una distribució dels efectius anant als principals centres de votació, però després vam veure imatges també que anaven a poblacions molt petites. Entenc que també en aquest tema vostès doncs, devien discrepar de quina era la manera que s'havia d'organitzar el dispositiu i volia saber també si el major Trapero, en les decisions polítiques que hi van haver aquells dies, ell qüestionava les decisions polítiques que doncs, des de la conselleria hi havia o no. A veure, són diverses coses, eh? En relació a l'actuació de les altres cossos de seguretat, allà s'havien de fer determinades reunions de coordinació durant tot el dia perquè les forces i cossos de seguretat de l'Estat no van voler que hi hagués un centre de coordinació comú. Llavors, no s'esperen a l'auxili, tal com es va decidir la Junta de Seguretat, de que els Mossos els alertin per haver d'actuar, sinó que a partir de primera hora ja comencen a actuar i comencen a actuar en determinats col·legis de forma molt contundent, sense seguir un criteri i una pauta, i sense seguir doncs, les crides d'auxili que en principi doncs, havien de ser tal com s'havia quedat en aquestes reunions de coordinació. Aquesta reunió de coordinació, això ho ha explicat el comissari López, s'havia de fer la primera delegació al govern i quan hi va només hi va el comissari López. Llavors, tot això treu que l'actuació no fos coordinada, però no va ser coordinada en cap cas per culpa del cos de Mossos d'Esquadra. Això és la primera qüestió. Llavors, les coses i forces de seguretat de l'Estat actuen on consideren que han d'actuar, però ja se'ls demanarà, ara que han vist que han demanat tants policies, etcètera, etcètera, a la causa del Suprem, doncs ja se'ls preguntarà per què no van seguir ells doncs les pautes d'actuació del secretari Nieto, en el qual també deia que s'havia de fer un ús proporcionat, per exemple, de l'esforça, i qui va demanar que s'utilitzés amb aquella contundència les forces d'ordre públic, en quins col·legis i per què, i qui va ser el que realment doncs, va determinar que això fos així. Llavors, el cos, el major Trapero, en determinades qüestions, clar que eren moments, veníem dels atemptats, ja el cos, això també doncs, cansa molt en tot el cos, i hi havia molta tensió, per què? Perquè des de determinats mitjans no es parava de situar en el focus del debat el cos de Mossos, en què farien amb el referèndum, com actuarien, etcètera, etcètera. I tot aquest soroll que no ajudava a la imatge de neutralitat que havia de tenir el cos. I tot això també amoïnava el major. I en determinades declaracions que podia fer el conseller o jo mateix a resposta dels sindicats, etcètera, etcètera, doncs sí que és veritat que en el major doncs això doncs, li produïa un malestar i quan li produïa el malestar està clar que ens ho deia i nosaltres doncs, intentàvem argumentar o en determinats casos si veiem que això no portava res i que enraria més que ajudar, doncs deixàvem de fer. Bé. Yo quería preguntarle porque según la información que yo tengo, aunque esto se supone que no tuviera nada que ver con el tema, pero creo que es relevante, el señor Trapero no es independentista por las fuentes que yo tengo. Más a más, no, su ideología y su sentir era que él debía cumplir con su función, pero que dista mucho su manera de pensar con el independentismo. Eso me hace preguntarle si no estaría dándose a entender que se persigue o se les juzga por la operación Cronos cuando en realidad a lo mejor tuviera más que ver por su magnífica intervención en la operación Ágora.
A ver, varias cuestiones, porque me has dicho muchas consideraciones y me gustaría responderlas a todos. Si lo es o no lo es, lo que está claro es que no lo sé, ni me lo ha dicho. Lo que está claro, él es un excelente profesional y se está siendo absolutamente injusto con el mayor trapero, con la intendente de La Plana, así como todos los otros profesionales que se le está juzgando en estos momentos en los juzgados de instrucción. Eso vaya por delante. A ver, él vive aquí, mantiene su origen en Valladolid, etcétera, etcétera, yo no sé, tendríamos que preguntarles al mayor si tiene esa intendencia. Él es policía, siempre ha sido policía y es lo que ha querido ser desde niño, ¿vale? Eso es la primera cuestión. Si se intenta castigar, yo no iría tan allá, ¿no? Porque al final yo creo que hay determinadas actuaciones de desconfianza que yo creo que se producen no solo por base a los profesionales, sino de determinadas, yo creo, decisiones políticas que condicionan el hacer de los profesionales. Porque, por ejemplo, en el 20 y el 21 de septiembre, y eso lo pusimos de manifiesto en la Junta de Seguridad, cuando se nos recriminó el plan de actuación que se hace para proteger la Consellería de Economía cuando se tenía que hacer esta actuación judicial, lo que se viene a decir es, oiga, ustedes ese día tenían unas instrucciones del juzgado número 13 que no comunican al cos de Mossos. Y no solo era la actuación de allí, eran 40 actuaciones. Y tú, para poder hacer dispositivos, cuando puede haber concentraciones de mucha gente, o hacer, da igual, cualquier dispositivo que se pueda hacer en cualquier lugar, tú tienes que hacer una previsión de efectivos. Porque la RO igual la tienes en la Seu d'Urgell, o igual la tienes en Lérida, etcétera, etcétera. Y si tú tienes que concentrar determinados efectivos de orden público, está claro que tú los tienes que hacer venir en el lugar que son necesarios en el momento concreto. Esas actuaciones no se pudieron planificar. Y entonces, no es de recibo, y yo creo que es absolutamente injusto que se critique al cos de Mossos y se haga responsable encima, con delitos gravísimos, pues al mayor y a la intendenta, de unos dispositivos que no pudieron ser preparados porque no fueron comunicados. Laura. Hola, bona nit. No, volia saber que a l'escrit de la Fiscalia també es diu que la direcció dels Mossos es va reunir amb el govern de la Generalitat, amb un dels membres del govern, i se'ls va recomanar desistir de fer el referèndum perquè preveien que hi podia haver-hi violència i que el govern es va negar. Volia saber si això és així, tal com ho reflecteix la Fiscalia. Jo no sé si a l'escrit de la Fiscalia no em sona que sigui a l'Audiència Nacional, però t'ho explicaré. Aviam, el cos de Mossos sempre treballa amb hipòtesis, sempre treballen amb planificació, és el que dèiem abans, amb planificació d'efectius, però també amb planificació d'actuacions. Per això es fa el pla Àgora, es fa el pla Cronos, etcètera, etcètera. Es preveuen determinats escenaris i en un d'ells es deia que tant si es feia el referèndum com si no es feia, es podien produir determinats incidents. Doncs podien venir d'un cantó, podien venir d'un altre, i això és el que se'ls vol transmetre de forma expressa per part de determinats comissaris al president de la Generalitat. I és veritat que aquesta reunió es produeix perquè els Mossos ho demanen, però no és cert que se'ls digui que si hi ha referèndum hi ha escenaris de violència. En cap cas, l'únic que se'ls està dient és que es pot produir, tant si es fa com si no es fa, determinats incidents de violència, perquè això és així i podia ser previsible, i tenien ganes de tenir aquesta reunió amb el president i amb el vicepresident. I en cap moment es planteja al govern aturar el referèndum o canviar les seus electorals, en lloc de fer-ho a les escoles, fer-ho en altres espais? És que jo, amb això, i això sí que és una opinió personal, i ho he dit alguna altra vegada, jo crec que arriba un moment que jo crec que ja no estava a la mà del govern decidir si es feia o no es feia el referèndum, perquè era la gent, i aquest referèndum sempre ha sigut de la gent, la gent que el volia fer i que tenia ganes de fer-lo, perquè al final les urnes, al final s'ha vist, i bueno, em sembla que ho veu dir en aquest programa també, que al final qui es porta, qui no es porta, qui les té, qui les guarda, jo no veig el govern per enlloc. O sigui, aquesta capacitat, fins i tot, de poder desconvocar-lo, jo crec que encara que s'hagués fet, que no era la voluntat del govern fer-ho, jo crec que el referèndum s'hagués fet igual. Aquesta reunió va ser el 28 de setembre, per tant era molt complicat, i jo, pel que consta en el sumari, ells fan una advertència que hi pot haver molta mobilització i grups radicals de les dues bandes, que era un altre preavís que hi havia, i després el que sí que demanen és que se'ls desvinculi. Passat tot aquest temps, veient com ha acabat dos agents uniformats també imputats a l'Audiència Nacional, que, per cert, jo pel que tinc entès també, la jutgessa se'ls volia treure de sobre
i no els van voler al Suprem, i llavors va haver de donar-li una mica més d'entitat al cas, i va ser quan el van imputar a vostè i a César Puig, perquè en un principi vostès no hi estaven. Primer m'agradaria que em valorés això, però també després que em digués si ara, passat tot aquest temps, vosaltres haguéssiu fet aquest discurs ambigu respecte a l'actuació dels Mossos a motiu del referèndum. Perquè en alguns moments sí que hi va haver una ambigüitat que els va comprometre. Aviam. Pot ser. Per això deia que poder algunes coses no havien fet prou bé. Jo crec que segurament aquesta en va ser una, però jo al final nosaltres també teníem la voluntat sempre d'allunyar el cos de Mossos d'aquest debat, però és que no ens deixaven. Llavors, per això també moltes vegades havíem de fer declaracions o contradeclaracions. Això per un cantó. Llavors sí que és veritat que havíem rebut determinades crítiques, fins i tot doncs, determinats, em feia referència abans, de determinats comandaments que no sentien còmodes en determinades declaracions. I això és així. I això nosaltres sempre havíem dit que sempre intentaríem salvaguardar doncs, els funcionaris de tot aquest procés. I sempre ho hem intentat. I amb la carta fins i tot que fem com de comiat, també lamentem doncs, que aquesta situació hagi anat més enllà doncs, dels polítics. Per això et dic que és completament injust, perquè ells fan la seva feina, la fan de forma excel·lent, la van fer de forma excel·lent, la van fer conforme tocava, i etcètera, etcètera. I et vaig a dir una cosa més. Nosaltres estàvem molt amoïnats perquè al final el Tribunal Constitucional també jo crec que d'una manera injusta només s'assenyala al comissari de cos de Mossos com, i se'ls requereix perquè compleixin doncs, amb la resolució de suspensió del Tribunal Constitucional. I això no es fa als altres cossos i forces de seguretat. Per això nosaltres aquesta prudència sempre la vam tenir, perquè en tot cas nosaltres volíem salvaguardar el cos en qualsevol dels escenaris. Es fes, no es fes el referèndum, sortís sí, sortís no, etcètera, etcètera, perquè nosaltres era un bé a salvaguardar, almenys des del Departament d'Interior. Poder sí que amb algunes declaracions no van ser prou curosos, però de fet sempre la voluntat, i per això també érem molt curosos nosaltres a donar cap instrucció que els pogués comprometre, perquè ells havien d'actuar doncs, com a policia judicial, i això és una cosa que teníem ben entès, ho tenia des del president fins a l'últim agent del cos de Mossos, que això havia de ser així. Per això sap greu, i sap greu doncs, veure'ls doncs, en aquesta situació. Ja repeteixo que d'una manera completament injusta. Senyor Soler, què li van semblar les càrregues dels Mossos en l'aniversari de l'1 d'octubre? L'aniversari de l'1 d'octubre? El 29 de setembre, l'1 d'octubre, les càrregues en aquell... Això, ara em fas una pregunta, però no em toca valorar-ho a mi, perquè al final ell té els seus responsables, al final els seus responsables jo crec, i ho ha dit el conseller Buch, doncs que... Va ser molt criticat el conseller Buch. Sí, però bueno, també hem fet actuacions que són molt meritòries, com les que hem fet al Raval, que és una feina... Sí, però jo li parlo d'aquestes concentracions i d'aquestes protestes. Jo també podria posar en valor que, aviam, la funció del Departament d'Interior és una funció molt difícil. Molt difícil. I llavors, el que hem de fer, per això hem de ser molt curosos, moltes vegades amb l'utilització de l'ús de la força en el compliment del deure. I nosaltres, des de la vessant política, i això sí que era una competència de direcció general, sempre s'ha de vetllar perquè les actuacions siguin correctes i ajustades a protocol. I quan això no es produeix, el que s'ha de fer és corregir-ho. I jo, per això et deia, feia referència al conseller Buch, i també ho va dir el secretari Eduard, i també ho va dir el director general Martínez, que s'havien fet doncs, els expedients que toquin, suposo que a la Vall, per veure si aquelles actuacions era conforme a la normativa i si aquelles actuacions s'havien fet conforme era l'actuació adequada que s'havia de fer en aquell moment. Senyor Soler, sí. Moltes gràcies per haver vingut aquesta nit. No marxi encara, que el vol saludar Pilar Rahola. Ah, molt bé, o si la saludarem. No, sí, no, sí. No vol marxar, oi? No. Pilar, bona nit. Segui. Ah, sí, em toca? Sí. Si vol, eh? La pregunta, Pere, no és perquè els Mossos d'Esquadra i el major Trapero i tots vosaltres esteu als tribunals. La pregunta és per què la policia espanyola no està als tribunals. Bueno, en veritat, aquesta és la pregunta. En veritat, Pilar, tampoc no és així. Qui va estomacar l'1 d'octubre a la gent de totes les edats i condicions, de la manera més brutal que ja hem pogut veure, és la que hauria de donar explicacions de com es va comportar l'1 d'octubre i no la policia que va fer el correcte, que va fer, a més, va complir el mandat judicial que deia exactament que s'havia de mantenir o intentar evitar el referèndum sempre que no es posés en perill la pau social,
I el que va fer la policia espanyola és posar en perill la pau social. Per què diu que no per és tant, així, senyor Soler? Bueno, perquè sí que és veritat que hi ha diligències obertes contra determinades actuacions d'agents de la Policia Nacional i de Guàrdia Civil. Tot el cos allò, els Pérez de los Cobos i aquests estan en els tribunals, m'agradaria veure'ls, perquè potser algun dia els haurem de demanar en algun tribunal com van actuar, com van tractar els ciutadans de Catalunya i com van, malbaratar completament el que seria, diguem-ne, la convivència i la pau social, que no és la funció de la policia. De tota manera, he començat així, perquè clar, és que jo vaig sentint tot el dia, veig com vosaltres, els que vau tenir responsabilitat política o responsabilitat en el cas del major Trapero i de la resta de comandants que han estat imputats, van donant explicacions de com van fer la feina, que la van fer bé. Però i els altres? Per què no ens donen explicacions tots ells de com envien 18.000 policies d'aquella manera, de com els tenen als piolins, de com ens el treuen l'1 d'octubre, de com estomaquen a la gent, com les tiren pels cabells, com trenquen vidres, com fan malbé patrimoni públic? Tot això no donaran explicacions? Potser se'ls haurà de demanar. I no sé si el policia en torn, però en tot cas hi ha les comandàncies. Dit això, jo, ara que tinc el Pere aquí, deixa'm dir-li una cosa. Perquè a vegades parlem de la gent que ha fet un gran servei a aquest país en els moments més complicats. Aquest senyor és advocat, tens bufet propi, a més si no m'equivoco, no? I va assumir la Direcció General de la Policia el 2017, amb molta valentia, eh? I després amb molta professionalitat. I va ser, en tant que director general, juntament amb el conseller Quim Forn i amb el major Trapero, els que van ser responsables del extraordinari èxit contra l'atemptat terrorista el 17 d'agost. En lloc d'estar honorant-vos, i ho dic amb tot el sentiment, honorant-vos per la bona feina feta, aquí us tenim pendents de quin dia tindreu un judici i haureu de donar segons quines explicacions. És una cosa terrorífica. Jo tinc, Laura, una teoria, i no sé, Pere, de per quin motiu el major Trapero se'l vol jutjar per rebel·lió, a vosaltres per sedició, i tota la retaïla, diguem-ne, de... Tota l'acusació de rebel·lió contra els dirigents polítics catalans es basa en la idea de la violència. Com que no tenen manera de bastir un argumentari sobre la violència, juguen amb la idea de que els líders polítics tenien un cos armat de 17.000 persones. De manera que, home, si resulta que els comandants de 17.000 Mossos d'Esquadra amb pistola comploten amb l'1 d'octubre, ja tenim una justificació per aquí de com poder vestir la idea de qui podia haver hagut violència. Clar, és una cosa molt bàrbara. I és molt bàrbara perquè, primera, com bé deies, sabeu que ja conec bé el major Trapero, no diré el que pensa ideològicament perquè potser no correspon, tot i que la pregunta la trobo pertinent, no recordo la B, em sembla que la feia. Però és evident que no és per dir-ho en termes col·loquials dels nostres, és a dir, té unes altres idees, un altre pensament, cosa que no ha impedit ser i continuar sent un extraordinari major, perquè al capdavall és un policia i el que vol és una policia democràtica en un estat democràtic i les idees les té a casa. I els amics, que tenim amics que comparteixen idees i d'altres que no, també ens les deixem quan intentem estar junts. No? Teníem un home que tenia la idea de la policia democràtica totalment a dins, que d'un rigor extraordinari, que sempre ha tingut clara la defensa de la llei, i que tenir-lo en aquests moments, en aquesta situació tan brutal i dramàtica des del punt de vista familiar, acaba de ser pare, per exemple, no? Des del punt de vista familiar, des del punt de vista personal i des del punt de vista professional, és d'una maldat tan ingent. Però jo estic convençuda, primera, que com a primera idea, té a veure amb què és la manera d'intentar anar vestint la barbaritat de dir que l'1 d'octubre o que tot el procés català tenia violència. El segon motiu, permet-me, Pere, que cal dir-lo, és perquè hi ha determinats poders fàctics de l'Estat que mai no han acceptat els Mossos d'Esquadra, que mai no han acceptat que Catalunya tingués policia pròpia i que ho han portat molt malament. Jo recordo perfectament anys i anys lluitant perquè, per exemple, tinguessin els Mossos d'Esquadra informació d'antiterrorisme, perquè no hi havia manera que es cobrís, ni tenint en compte que per altra banda Catalunya està en la Diana i Barcelona específicament, de quina manera se'ls ha deixat fora d'organismes importants que tenien a veure amb informació. Per tant, hi ha un segon element, i el tercer és una mica més històric, abans el Quico parlava del 34, sí. No podem oblidar que es condemnen a la presó i es demanen 30 anys de presó per Lluís Companys, la resta de membres del govern, etc.
però pel cap dels Mossos d'Esquadra, el general Escofet, es demana pena de mort. Eh? I també i pel seu segon. És a dir, les dues penes de mort que es demanen en aquells judicis, que després s'amnistien, per tant, se les demanen els uniformats, és aquesta obsessió amb l'uniforme. No? De manera que hi ha molts elements que finalment han posat sota la diana un cos policial que va intentar, en un dia molt difícil, tots vosaltres vau intentar, polítics i els professionals, que no hi hagués violència, justament és el que van intentar, és que no hi hagués violència, que es pogués passar el dia de la millor manera possible i que es pogués complir l'ordre de la jutgessa sempre i quan no hi hagués en risc la població. I quan tu tens milers de centenars, milers de persones ocupant escoles que volem votar, si tu aixeques la porra, poses en perill la ciutadania, no? I, però, en fi, veurem. Esteu tranquils, tanmateix, esteu forts. Fitxarem d'advocada. La fitxareu d'advocada? Fitxarem d'advocada. Jo només tinc gratitud per vosaltres. No ho sé, ho sé. Jo t'agraeixo les paraules i ara per això feia la broma, però sí que és veritat que ella defensa perquè ella ho coneix i parla des del sentiment, i és veritat que aquell dia va ser un dia molt complicat pel cos de Mossos, com ho va ser el 17 d'agost, com ho va ser posteriorment a l'1 d'octubre, doncs amb les imputacions de la intendenta, del major, etcètera. És que com aquesta gent posen en dubte la professionalitat i la credibilitat de 17.000 policies catalans? És que ja està bé. I que ens ho posin aquesta gent, que després ells no donen mai explicacions de les barbaritats que fan, home, doncs dol molt. Gràcies, Pere, per haver estat en aquell moment tan difícil, i gràcies a tots els comandants i a tots els Mossos d'Esquadra que van fer, malgrat tot, una gran feina. Pere Soler, moltes gràcies. S'ho he vingut aquesta nit. Ara ja pot marxar, sí. Gràcies. Nosaltres també marxem, però tu no, eh? No marxis, eh? Que no tinc.